Bueno, si els hi sembla bé, comencem una miqueta aquesta tarda i aquesta xerrada dins del cicle de xerrades d'aules de salut organitzat per BCA en diàlegs de la comunitat. Llavors, aquesta tarda tinc el plaer de presentar-vos dues persones expertes en dol i en dol infantil, que avui és més específic. En primer lloc, a la meva dreta tinc a la Míriam Vázquez, psicòloga general sanitària, experta en dol i trauma, moltes vegades relacionat, oi? També en gènere i violències, i en aquest moment responsable de l'atenció al dol de PCB Serveis Funeraris. També està especialitzada i du la seva labor professional en acompanyament individual de professionals i famílies en la pràctica privada. I al seu costat està la Mònica Alcázar. Ella és infermera pediàtrica, experta en dol, i en aquest moment està exercint en BCA. La seva experiència és en unitats d'oncologia i crònics complexes i pal·liatius de l'Hospital Sant Joan de Déu. És difícil de gravar. I avui ens parlarà sobre el dol infantil. Llavors, els hi donem pas. Gràcies. Super. Doncs bona tarda, em sentiu bé? Sí. Super. Doncs començarem. Comencem fent una breu introducció sobre què és el procés de dol. El dol és una resposta natural de l'organisme davant d'una pèrdua o el trencament d'un vincle. Llavors, si ens centrem en un infant, afecta a tota la seva esfera, tota la seva vida, la vida social, acadèmica, personal, emocional i espiritual. Sabem que és un procés que té una durada X en el temps, però que no té calendari. Depèn de cada infant, és una resposta variada. A mi aquesta imatge m'agrada molt perquè crec que exemplifica molt bé el procés de dol i si una cosa avui que sortiu aquesta tarda pensant és que al final el procés de dol, l'única manera de fer una adaptació a una pèrdua, fer un procés de dol sa, és sentint el dolor. Segur que molts de nosaltres direm que ens sentim més còmodes amb emocions agradables com la felicitat, que sentint dolor, però al final el dol. Hi ha un llibre molt bonic que diu los duelos duelen, i al final és molt cert, i la manera sana de fer una adaptació a la pèrdua és poder sentir el dolor, deixar que el dolor t'atravessi. A poc sentirem altres coses al llarg del temps, però és necessari sentir el dolor. Ara tornarem a aquesta idea al llarg de la xerrada. Llavors, si parlem de mort, segur que molts de nosaltres entenem la mort d'una manera similar al concepte de mort, però en infants no està tan clar. El que ells entenen a nivell cognitiu depèn de la seva edat. Llavors hi ha diferents subconceptes, diríem, per poder comprendre el concepte de mort. Un seria la universalitat, que és que tots els éssers vius morim, la irreversibilitat, que no es pot tornar a la vida un cop mort, la no funcionalitat, és a dir, molts nens pregunten quan algú mor, el cos ja no funciona, i la causalitat, el per què ens morim. Com atenem el dol infantil és una cosa que ens porta tots aquí. Hi ha un model que a mi m'agrada molt que es diu IDA, que fa referència a les seves sigles, la I d'informació, la D de decisió i la A d'adaptació. És un model molt senzill, en 3 passos, que ens ajuda una mica a guiar les actuacions que tindrem amb l'infant. La informació. Quan una persona mor, aquell infant ha de tenir la informació del que ha passat. Després veurem com expliquem als infants què ha passat. Però és important informar-los, perquè quan un infant no té informació, se sent exclòs, segurament sentirà inseguretat, el que ocasiona que no es puguin atendre les necessitats, perquè si un infant no sap què està passant, no pot expressar què està sentint, no estarem atenent aquelles necessitats i segurament això ens donarà dificultats en el procés de dol. En canvi, si seguim aquest model IDA que hem parlat, després de la informació, quan un infant té la informació, pot prendre decisions. Quines decisions? Ara parlarem, però hi ha molts moments després de la pèrdua d'un ésser estimat en el que els infants sí poden decidir. Molts cops som els adults els que tenim por de com el faré partíceps, per exemple, de l'enterrament o ha de veure el cos.
Són preguntes a les que després parlarem. Però és important que l'infant tingui la informació i pugui decidir què vol fer. Quan un infant té la informació i decideix, se sent inclòs i se sent segur. I això dona lloc a poder atendre aquestes necessitats que tenen els infants, com tenim els adults, i això ocasiona una adaptació a la pèrdua. Començarem amb la I d'informació. Com comuniquem la pèrdua? Doncs una frase que a mi m'agrada molt és que al final els nens entenen allò que diem de forma literal. Molts cops ho fem amb la millor de les intencions, no? I podem dir frases com aquestes: ara l'avi dorm profundament, o el teu germanet està al cel. Però això genera molta confusió, genera molta por. Si, per exemple, utilitzem aquesta frase, un nen pot pensar que quan tu marxes a dormir, potser després no et despertes. Llavors, amb la intenció de voler explicar-los d'una manera suau què ha passat, podem confondre, podem generar inseguretat, podem generar por. Llavors, si dono 3 recomanacions serien no eufemismes, utilitzar el verb morir, és important utilitzar aquesta paraula, i utilitzar l'adverbi molt. Llavors, per exemple, l'avi dorm profundament o el teu germanet està al cel no seria el més recomanable, en canvi sí podríem explicar-li a aquell infant l'avi ha mort perquè era molt gran o el papa ha tingut un accident de cotxe i ha mort perquè s'ha fet molt mal. És important utilitzar la paraula molt com el que hem parlat a l'anar a dormir. Si tu li dius que una persona ha mort perquè estava molt malalt, pot pensar que si tu et poses un dia malalt també moriràs. Llavors és important senyalitzar tant el verb morir com explicar-li que és perquè estava molt i el que hagi passat. Com reacciona l'infant? Doncs al final són reaccions molt variades les que pot tenir l'infant. A mi aquesta imatge també m'agrada molt perquè il·lustra un concepte que és l'expressió del dolor de forma intermitent. Al final hem parlat a l'inici que una adaptació sana a la pèrdua es pot dur a terme si un infant sent el dolor, però tampoc podem estar tot el dia sentint aquesta intensitat del dolor. I als infants, aquesta expressió del dolor de forma intermitent, que vindria a ser estar plorant i en 2 minuts estar jugant, és una cosa molt sana que fan i aquesta imatge la identifica molt bé amb aquest concepte del entrar i salir, que es refereix al dolor, aquesta línia de sostenir el dolor, i el enganxar i evitar el dolor. Normalitzar i legitimar les emocions. És normal que els nens sentin tristesa, sentin ràbia, i nosaltres hem de normalitzar aquestes emocions i les hem de validar. Llavors, com es fa? Es pot fer des del poder permetre-li verbalment: tens dret a sentir ràbia, és normal que estiguis trist, és molt sa poder dir aquestes frases, però una altra manera també de fer-li saber i de poder normalitzar i legitimar tot això és poder fer-ho com a adult, perquè els infants ens miren a nosaltres. Com nosaltres gestionem el dol, ells aprenen què es pot fer. Llavors, si tu com a adult plores davant d'un infant, una altra cosa és fer una expressió exagerada del dolor, una intensitat molt elevada que ells potser no podrien suportar. Però si tu com a adult plores davant d'un infant i li dius: la mama plora perquè està molt trista, tu estàs permetent que aquell infant senti tristesa i la pugui expressar. I què hem parlat? Que la manera de poder fer una adaptació a una pèrdua és sentint el dolor. Llavors, poder explicar-li i que ells vegin en tu aquesta reacció és molt recomanable. Explorar la culpa, perquè molts infants pensen que a vegades només pel fet d'haver desitjat la mort o pensar en la mort l'han pogut provocar. Llavors és important parlar amb els infants i explorar si ells senten culpa. I els infants també reaccionen molt amb el cos i amb el comportament, no tant amb les paraules potser com els adults. Llavors cal estar alerta. Preguntes que fa molta gent: ha de veure el cos? Ha d'anar a l'enterrament? Oferir sempre la possibilitat. La recomanació és que sí. Amb això no vull dir que s'hagi d'obligar un infant. Si un infant no vol, no se l'ha d'obligar en cap cas. Se'l pot oferir, per exemple, tu com a adult portar un dibuix que aquell infant hagi fet per poder donar-li. Però sí que és recomanable que hi vagi, que pugui assistir a aquests rituals. Llavors, no és només qüestió de donar-li la possibilitat de que assisteixi, sinó explicar-li detalladament què veurà i que mai entri acompanyat, que entri amb un adult que no només l'acompanyi, sinó també que el sostingui, que li permeti després un espai de com et sents, necessites alguna cosa, que pugui expressar les emocions. Però sí que és recomanable que puguin veure el cos i que puguin anar a l'enterrament. I per què? Doncs aquí tornem a la idea inicial.
per sentir el dolor. La manera que ells s'adaptin a la pèrdua és que puguin sentir el dolor que aquesta pèrdua, aquest trencament de vincle els ocasiona. Llavors, poder assistir a aquests rituals i poder tenir tota la informació els ajuda, en primer lloc, a acceptar la realitat de la pèrdua. Els permet expressar el seu dolor i alhora rebre aquest recolzament familiar. Els permet acomiadar-se d'aquella persona tan estimada. Imagineu-vos vosaltres que perdeu una persona que estimeu molt i que no heu tingut l'oportunitat d'acomiadar-vos. No se sent abandonat ni infravalorat i evita la por i l'angoixa. Molts cops el que ens imaginem és pitjor que la realitat, en gairebé tots els aspectes de la vida, oi? No ens ha passat com a adults. Llavors, els infants que no tenen informació, que no poden ser partíceps de les coses, tenen por, tenen angoixa, tenen inseguretat. Abans de finalitzar, a mi m'agradaria explicar-vos dues coses abans de donar pas a la Míriam. I us volia compartir una anècdota una mica més personal, perquè moltes vegades quan parlo de tot això, moltes famílies em diuen «Ostres, entenc la teoria però em sembla molt dur de dir-li a un nen o potser no estarà capacitat per escoltar aquella resposta». I els nens pregunten les coses que poden sostenir a nivell emocional. I és un molt bon exemple, que és el que us volia explicar. Jo, quan treballava a l'hospital, hi havia un infant que estava morint, tenia 6 anys i estava morint, i els seus pares li van explicar molt bé què passava, que tenia una malaltia, que no tenia cura, que no funcionaven els tractaments i que moriria. I aquell infant va fer una pregunta que em va semblar increïble i que reflexa la naturalitat amb la que es pot parlar amb un nen i alhora l'oportunitat que et deixa, i és que aquell infant va dir «Vale, jo sóc una persona feliç i jo veig que quan algú mor li feu una festa trista i jo sóc una persona feliç, jo no vull una festa trista». I quan va passar un temps i la família va sentir que era el moment de poder fer-ho, va llogar una masia, ens van convidar a gent de l'escola, gent de l'hospital, amics, família, i vam fer aquell comiat que aquell infant va demanar. Fixeu-vos que el fet de poder trencar les barreres i poder parlar amb naturalitat et dona l'oportunitat de viure situacions molt boniques que jo aquesta personalment no l'oblidaré mai. Llavors, a mi aquestes frases m'agraden molt d'un curs que vaig fer fa molts anys de què és acompanyar, i la primera ho explica superbé i al final diu «Acompañar se trata de estar presente para el dolor de otra persona, no de hacer que su dolor desaparezca». Perquè molts cops quan veiem una persona que estimem patir, inevitablement som humans i no volem que aquella persona ho passi malament i correm a treure-la del dolor, correm a intentar salvar-la. I hem dit que cada persona ha d'expressar el seu dolor, ha de deixar-lo sortir, ha de travessar-lo. I nosaltres, del que som responsables, no és que aquell dolor desaparegui, desapareixerà, i tant, amb el temps. Nosaltres som responsables d'estar al costat, d'acompanyar. I d'això és justament del que ens parlarà la Míriam, de com acompanyem aquests infants que tenen dolor, que estan patint una situació, una pèrdua, que estan en dol. Llavors, sense més, dono la paraula. Moltes gràcies. La meva companya ja ha explicat moltes coses sobre el dol infantil. Jo intentaré explicar algunes eines per acompanyar el dol dels infants i els adolescents, que també, veurem que els adolescents altres particularitats diferents que els infants, i quan parlem d'infants també hi ha diferents etapes evolutives i diferents formes d'explicar als infants. Llavors, ja hem explicat una mica, vam fer una xerrada sobre dol en general, que també està bé com poder tenir una mica d'informació sobre què és el dol genèricament, que podem aplicar tant a persones adultes com a infants. És un procés natural, com ja s'ha dit, i diguéssim que parlem que el dol en si, el procés, és un procés i és l'antídot, diguéssim, és allò que necessitem fer per poder sanar, com quan ens fem una ferida i aquesta ferida ha de passar tot un procés perquè acabi sent una cicatriu. Aquesta cicatriu serà més o menys visible, més o menys gran, en funció del dany, en funció del tipus de pèrdua, de les condicions de pèrdua.
Bueno, això, no? El dol és tan natural com plorar quan et fas mal, dormir quan estàs cansat o cansada, menjar quan tens gana o esternudar quan et pica el nas. És la manera com la natura cura un cor trencat. Hi ha diferents tipus de pèrdues. Aquí estem parlant de pèrdua per mort, però això, moltes de les qüestions que s'estan parlant avui es poden aplicar a altres pèrdues vitals i en el cas dels infants, moltes vegades, per exemple, la pèrdua de salut d'ells o d'algun familiar, d'alguna persona referent. També a vegades la pèrdua de mascotes, per exemple, la pèrdua, i ara amb el tema també el tema de la pèrdua de la llar, pensem en els desnonaments, per exemple, com s'està acompanyant aquests infants, perquè aquí hi ha un dol important. Per exemple, quan fem canvis a domicili, a l'escola, a les amistats, tot això, amb les separacions, per exemple, tot això són pèrdues, o sigui que al llarg de la vida els infants viuran pèrdues, per mort i altres. I per tant és important tot això que expliquem de l'acompanyament al dol i tot un previ abans, o sigui, és a dir, com la consciència de que hem de poder preparar emocionalment a les nostres criatures per afrontar les diferents pèrdues que aniran tenint al llarg de la vida. Llavors, dèiem, sí, els infants fan dol, que a vegades hi ha el mite aquest de que no, és que els infants no fan dol, són com quan se caen, són de goma, fan un dol diferent, és diferent el seu dol, i no és lineal, tampoc és lineal el de les persones adultes, i el més important amb el dol dels infants és un adult, una adulta que estigui present i disponible emocionalment. Vull dir, els infants no deixen de patir perquè no en parlem. És a dir, el silenci no és l'estratègia. El silenci deixa lloc a la imaginació dels infants, que pot ser molt pitjor que la realitat. També volia dir que moltes vegades fem el que puguem, també. Ho dic perquè potser alguna de vosaltres ha hagut d'acompanyar un dol d'un infant i ara està pensant que no ho ha fet bé o que ho hauria d'haver fet d'una altra manera. Tampoc ens han ensenyat a nosaltres a acompanyar el dol dels infants, per tant, el que haguem fet, segur que ho hem fet el millor possible amb la informació que teníem. Per tant, això, els infants no deixen de patir perquè no en parlem, o sigui que el silenci no seria l'estratègia. Sovint també aquest dolor o el que els estigui passant ho expressen jugant. Parlem de dolor, però al dol hi ha diferents emocions, moltíssimes. Llavors pot haver por, pot haver tristesa, pot haver ràbia, pot haver culpa, inclús pot haver si hi ha hagut una malaltia molt llarga, pot haver una sensació d'alliberament o una mica de calma, potser. Llavors, això, pensem molt en l'expressió del joc dels nens. Quan us deia això de la prevenció, entre cometes, és a dir, d'anar preparant ja des del principi a les criatures a poder afrontar aquestes situacions que no els hi podrem estalviar. És a dir, que estaran allà. Llavors, tot el que sigui educació emocional, encara que no hi hagi una pèrdua en el moment, és tot allò de fons que anem fent i que això seran eines perquè l'infant pugui fer front al que passi. Segons l'edat, veiem que hi ha diferents moments, diferents etapes, i diferents formes d'explicar. O sigui, totalment que a l'infant no se li ha d'enganyar, se li ha de parlar de mort, no fer servir eufemismes
i adaptar-ho a l'edat que tenen. No? És a dir, no parlarem igual amb una criatura que tingui 2 anys o que tingui 3, que a més és una etapa en la que encara el llenguatge no està desenvolupat, que amb un nen de 6 i que a una personeta que tingui 9 o 10 anys, que ja té, que ja podem parlar amb ell o amb ella amb un llenguatge més proper al llenguatge de les persones adultes. No? L'adolescència, per exemple, hi ha una comprensió adulta, és a dir, podem parlar molt de tu a tu, saben el que hi ha, tenen molta informació, però és una etapa en la que hi ha molta intensitat emocional. No? A vegades també podem veure que hi ha que aparenten indiferència també. No? Bueno, necessiten aquest respecte i aquesta escolta sense judici. Una cosa que ha dit la companya és si no ho fem nosaltres, com ho faran ells? No? O sigui, que acompanyar el dol dels infants és també revisar com estem fent el dol nosaltres. No? Perquè a vegades em diuen, hi ha alguns pares o mares que em diuen no, és que no expresa nada, ¿no? Y ya, pero es que tú te estás permitiendo la expresión de tus emociones en casa. No, es que yo no quiero que me vean mal, porque yo tengo que estar bien por ellos. Sí, no? És molt diferent, no? Donar seguretat, és a dir, no tenir un adult, una adulta desregulada davant. Desregulada vol dir que l'infant et veu i diu, és que no me puedo sentir segura a su lado, no? Però no és el mateix això que està plorant, no? O que tenir un dia de estic molt enfadada. Perdona, t'he parlat malament perquè estic molt enfadada perquè ara estic amb molta ràbia perquè s'ha mort l'avi o perquè s'ha mort el papa, no? O el que sigui, no? Vull dir que també el que fem és el que moltes vegades ells o elles es permetran fer, no? Moltes vegades ells no ho expressen perquè és algo que no està permès a casa, ¿no? Es decir, no está permitido estar mal, ¿no? Y entonces, pues yo tampoco me lo permito. Això ja ho hem dit. Hi ha alguna que... O sigui, a nivell de recursos pràctics, com acompanyar les famílies, nosaltres, per exemple, des de PCB, el que fem és acompanyar a les famílies, no tant directament als infants, perquè pensem que és molt important que siguin les famílies les que acompanyin. Després hi ha casos en els que cal un acompanyament específic a l'infant o l'adolescent. Hi ha alguns recursos pràctics per poder acompanyar el dol amb infants, serien, per exemple, el dibuix i el joc simbòlic, dibuixar com es senten, el poder també jugar als hospitals, funerals. Sempre surt aquesta pregunta de han d'anar al funeral, no han d'anar... Jo crec que han d'anar sempre i quan adaptem els funerals als nens i nenes. Es decir, que a veces decimos, sí, ahora se dice mucho esto. No, que vayan, pero cuidado, porque son adultocéntricos. Es decir, estan preparats pels adults. I si incloem els nens i nenes, hem de fer que siguin també per nens i nenes, no? Perquè què passa quan hi ha un nen o una nena jugant a un hospital? Fanosa, molesta, no? Potser ens critiquen, ens diuen que baixem la veu, no? Vull dir que... I això tampoc ens ajuda a poder apropar els nens i nenes al que està passant. Si hi ha un malalt, no? Hi ha un familiar o un amiga malalt, no? En el cas dels funerals igual, no? En el cas dels funerals, per mi és molt important que si ens plantegem i que és molt positiu que els nens i nenes vagin als funerals, però perquè sigui també un acomiadament per ells, no perquè estén allí abandonados y que los adultos sostenen lo suyo, no? Vull dir que ha de ser un lloc per ells també, i que tinguin espai pel joc,
Per tant, una eina, per exemple, seria la capsa que s'anomena, després parlarem del que nosaltres treballem a PCB, però la capsa dels records és un recurs que podem treballar amb els infants i podem treballar a través de fotografies, d'objectes significatius, de cartes, de dibuixos, o sigui, podem portar tot això al lloc on fem l'acomiadament perquè puguin anar fent i puguin entrar i sortir, diguéssim, del que està passant i el seu joc. Altres recursos pràctics són els llibres, per exemple, no? Tenim alguns llibres aquí que també són llibres que nosaltres facilitem des de PFB per entitats, per escoles que ho demanen, es poden demanar a través de la web, inclús per famílies també. I hi ha altres també que he posat alguns exemples, hi ha moltíssims més i tenim també a la web un document amb tots els recursos que tenim a nivell de lectures, però, per exemple, a mi m'agraden molt que no són específicament de dol, però pots treballar prèviament amb la criatura i durant el dol i després del dol, el buit, el fil invisible i el mostra els colors, que suposo que és un llibre que ja coneixeu, no? Doncs el buit parla d'això del buit i de com quan alguna cosa ens falta, no? I això es pot, diguéssim, extendre a moltes situacions, no només a la mort, no? I el fil invisible també parla dels vincles, no? I de com els vincles poden continuar més enllà de la mort, no? I és, com molt xulo també per poder explicar als infants, encara que no hi hagi hagut cap mort, sinó com a cosa que jo anomeno una mica de preventiva o de ir trabajando la base, ¿no? Para que después puedan afrontar. És igual, aquesta és un monstruo a venir a verme, no? No sé si l'heu vist, però aquesta per nens més grans, o inclús per nosaltres, no? També per veure una mica com és el dol d'un infant que, a més, la seva mare ha mort d'una malaltia i travessa a parlar amb aquest monstre que l'ajuda a travessar el dol i amb el que dialoga. Aquí, a més, es veu l'ambivalència, aquests sentiments ambivalents, la culpa, que és molt important també amb els infants, perquè, a més, els infants són molt autorreferencials. Quan algú marxa, algú es mor, sempre la culpa és d'ells, perquè todo pasa por ellos, ¿no? Entonces, esto es muy importante también tenerlo en cuenta, explicarles muy bien esto. És molt important també poder fer rituals amb ells o elles, adaptar aquests rituals a cada criatura, és a dir, si no s'adapta la cerimònia a les criatures, se les convida i se les integra, almenys poder fer algun tipus de ritual amb ells. Després també hem d'estar una mica pendents de veure també, perquè hi ha alguns dols que són més complicats i que normalment poden tenir a veure amb el tipus de mort, no només això, però sí poden tenir a veure amb el tipus de mort. La mort sobtada o inesperada, una relació molt dependent o conflictiva amb la persona difunta, o ambivalent, una relació en la que hi hagi conflicte, a vegades semblaria que pot ser més fàcil i a vegades és més complicada. La falta de suport, l'historial de traumes o dols anteriors no resolts, circumstàncies que impedeixen acomiadar-se o elaborar la pèrdua i la mort estigmatitzada, suïcidis, consum de substàncies, etc. Això és molt important, perquè el tema de la disponibilitat d'un adult o una adulta és clau, però també a vegades és un privilegi,
no? Perquè no totes les persones adultes a vegades poden estar disponibles, no? A vegades, i moltes vegades recau aquesta responsabilitat de la disponibilitat en els pares o les mares. I a vegades els pares o les mares no poden estar disponibles, pel que sigui. Perquè tenen altres situacions, perquè hi ha una situació més urgent, pel que sigui. I la xarxa, o sigui, la família extensa, i quan parlo de família extensa parlo de veïns, veïnes, d'amics i amigues, també tiets, tietes, avis, àvies, també tenen la responsabilitat d'estar presents. Claro, que con todo esto de que es... Ara parlo de... Sí. Llavors, us portaré l'exemple de l'Alba Flores, que si voleu tenir disponible, no? Si voleu veure el documental que ha fet sobre la mort del seu pare, perquè ella explica molt bé, i podeu veure vídeos, explica molt bé el seu procés, o sigui, com s'ha adonat que el seu dol havia sigut un dol complicat i que no havia fet correctament el dol per diferents qüestions. Una de les qüestions, el tipus de mort del pare, no? Que era una mort estigmatitzada, una mort per consum de substàncies i que ha sigut molt estigmatitzada, no? O sigui, podeu buscar i veure, però una cosa que passava en aquesta família, no? I que ella ha explicat, era el silenci, no? O sigui, ella veia la gent al principi tan malament que deia yo no voy a decir nada porque yo no quiero alimentar esto. Y luego pues se dejó de hablar y entonces ella no podía hablar porque no había podido hablar, no? Y de fet les seves tietes diuen estábamos esperando que tú nos hablaras, ¿no? Cuando tú pudieras. O sea, que había ahí como una cosa de miedo a hablar sobre el tema i que diu que ha fet una mica que ella no pogués fer el dol quan era una nena i l'ha fet més endavant quan ha sigut adulta. A ver, me parece que lo que quería hablar ahora también, sí, quan veiem les senyals d'alerta, sempre si veiem que hi ha regressions, és a dir, no? Que veiem que la criatura fa regressions, és a dir, que fa conductes que ja havia, diguéssim, jo què sé, micció, o sigui, coses que ja havia superat i torna enrere de forma prolongada, és a dir, no se li passa, persisteix. Si veiem que hi ha culpa intensa o molt aïllament, conductes autolesives, i en conductes autolesives també posem, per exemple, els atracons, menjar molt, per exemple, o no menjar, i símptomes que interfereixen molt en el dia a dia, llavors hem d'intentar consultar a una persona professional. Us deia com el Servei d'Atenció al Dol de PFB ja fa molt temps que intentem donar atenció amb el dol dels infants. I ja fa molt temps que hem posat a disposició la capsa dels records, la capsa dels adeus, que us l'he explicat. Fem assessorament a les famílies i fem entrevistes individuals o familiars també amb els adolescents. Teniu a la web, que podeu entrar quan vulgueu, lectures, llibres descarregables per persones adultes, però que està molt bé poder llegir perquè per acompanyar el dol hem d'entendre nosaltres el dol primer. Allà també podeu sol·licitar la capsa dels records, també teniu una guia de lectures i tenim el recurs també de la capsa dels adeus. I per acabar, res, dir que l'acompanyar el dol infantil no és evitar el dolor, sinó ajudar a travessar-lo amb seguretat, amor i presència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Míriam. Bueno, és un primer pas per poder-ne parlar, ¿no? M'he quedat amb les paraules de l'Alba Flores, ¿no? Estábamos esperando que hablaras. Bueno, aquest espai és un primer pas també, no? Bueno, ja veniu d'altres anys, d'altres xerrades sobre el dol,
però penso que és un espai privilegiat perquè ho puguem sostenir els adults, parlar-ne del dol, parlar-ne de la pèrdua i del patiment que es passa, no? Perquè és dur.